Els habitants de la Garriga s'han endut un bon ensurt aquest diumenge al matí. Tal com es pot veure en aquestes imatges, un globus aerostàtic ha hagut d'aterrar a primera hora del matí al nucli urbà per problemes amb el sistema d'aire calent del vehicle. Segons ha explicat la policia local, el globus volava a uns 350 metres d'alçada sobrevolant la zona, però el pilot ha hagut de descendir i ha acabat aterrant al carrer Fra Benet, molt a prop del riu Congost. Han estat molts els garriguencs que han pogut seguir en directe el descens del globus i pujar fotografies i vídeos a les xarxes socials. Tot i l'espectacularitat de les imatges, no hi ha hagut ferits entre els diversos ocupants del globus.